La cirurgia cardíaca a les Balears és una realitat des de l'any 1992. Es va començar a posar en marxa a la Policlínica Miramar i no va ser fins a 10 anys després, el 2002, quan s'introdueix també en el Servei Públic de Salut. El doctor Oriol Ponnin és l'encarregat d'instaurar-la a l'antic hospital de Sant Duratà. Un cambio muy potente, hubo 5 o 4 meses de trabajo muy duro, se hicieron nuevos quirófanos, se montaron protocolos para UCI, se mejoró todo el procedimiento del estudio del paciente cardiológico, que antes se hacía un poquito en diferentes sitios. La primera intervenció es va fer el 1 de novembre d'aquell any. Malauradament, recordes, sense èxit. Les 100 següents es dugueren, però, a terme sense complicacions. Des de llavors se n'han realitzat més de 10.200. També s'han instal·lat una 60ena de dispositius ECMO d'assistència respiratòria amb una major incidència durant la pandèmia. Actualmente el servicio está entre los 5 servicios con mayor volumen del país, a pesar de ser una isla, y esto muestra un poquito que hay confianza en los profesionales, hay confianza en los cardiólogos que nos derivan pacientes para ser tratados, ¿no? En els darrers anys s'han col·locat a més 5 dispositius d'assistència ventricular esquerra a pacients que no tenien temps d'esperar un trasplantament. Precisament aquest estiu, el repte a 5 anys vista. Es vol fer aquí aquesta intervenció, tal com ja s'ha aconseguit amb el fetge. No son muchos, pueden ser 10 al año, pero indica moverse a Barcelona, mudarse de casa, estar a la espera de un corazón varias semanas, incluso meses. Entonces, no és tant per el volum, sinó per la repercussió. Una bona alimentació, fer esport i dormir bé són algunes bones pràctiques que ens ajuden, afirma, a tenir cura del nostre cor.